Sisplau. Al vell mig del Vallès hi ha un poble que es diu Sentmenat, que sota el domini d'un marquès 1.000 descensos ha pagat. Silenci! Vilatans de Sentmenat! Teniu l'oportunitat, després de segles, de jutjar el vostre marquès. Com el considereu? Culpable o innocent? ¿Cómo se considera el acusado? Inocente. Digo, inocente. L'advocat fiscal i l'advocat defensor, sisplau. Bé, doncs, si no hi ha ni advocat fiscal ni defensor, suspèn la vista. El poble de Sentmenat farà d'acusador. I vos, teniu algú que us vulgui defensar? Venía antes de Madrid, en el alta velocidad español. No creo que triguin gaire. Bé, doncs, que comenci el judici del poble de Sentmenat contra el seu marquès. Se l'acusa d'haver comprat el marquesat a l'excel·lentíssima, a la senyora marquesa de Montcada. És cert, això? Esto es mentira. Tengo sangre azul, yo. Ara això ho podem saber fàcilment. Doncs cridarem el següent testimoni de l'acusació. L'excel·lentíssima, la senyora marquesa de Montcada. Le vendí el marquesado y le enseñé a hablar en castellano. ¡Esto no es verdad! Y a tratar a su pueblo con cariño, amor y comprensión. I a robar-li les propietats, al vilatans. Por favor, señor jutge, que yo soy una marquesa auténtica. Això sí. ¡Quiero que robé a nadie! Què passa? Què és aquest, el Darull? Una boda, senyor jutge! No només es va apropiar del dret de pernada, sinó que va quedar-se amb les propietats dels pagesos i dels vilatans. Com es declara l'acusat? ¡Inocente! Se l'acusa de pagar a les rates dels voltants per fer desaparèixer els papers de propietat. És cert, això? Mentira. És cert, això? És ridícul. La culpa la tienen los camperoles. De no haber sabido guardar bien los papeles. Si no hay papeles, no hay casa. Y he sido yo un pro buen samaritano de dejarles vivir en sus mierdas de cuchitriles. Pero, y yo no tengo testículos. No. Se los han de fer. Va repel·lir violentament els pagesos davant de les protestes. Juro decir la verdad, toda la verdad y nada más ni menos que la verdad. N'estem farts dels abusos del marquès. Només exigim el dret de protestar. De manifestar-nos pacíficament amb pancartes i cartells. No. Vostè no ha pagat mai ningú pels seus soldats, sí que ho han fet. Bueno, es que empezaron ellos los aldarullos. Y a ver, tuve que lanzar mi guardia para convidarlos amablemente a volver a sus casas a hacer el sopar. ¿Claro? Pero a ver, ¿y mis testículos? ¿Tengo testículos o no? Testículos. Testimonios, hombre, testimonios. Bueno, lo que A sea. ver, que aparezcan los testimonios de la defensa. ¡Qué bonita fiesta montada aquí en Sentmenat! No es precisamente ninguna celebración, excelencias. ¡Qué pintorescos sois los catalanes! Joder. ¡Qué bonito! Que te vaya bien con tus gentes. El temps de la defensa s'ha acabat.
Esto és una ignominia. És veritat que el marquès pot cobrar els censos, encara? Pot, sí que pot, clar que pot. El que no sé és si els cobra. Els cobra, i tant que els cobra, perquè pot, esclar que pot. Vinga, vol dir diners? Que va! Vinga. A veure, que us coneixeu? Hombre, son mis herederas. Aunque es todo lo que queda del glorioso material genético del marquesado desesperat, però bé, què hi farem? Em sembla que té tots els números per estrenar la soga avui. Pero en mi familia somos de muy buena pasta. Una runa ja s'ha dit, tot i que ell en diu castell. Les puces han fet un llit i el poble hi deixarà la pell. I en breu dictaré sentència. I un dia ha d'arribar, que algú ens faci costat i se n'adoni que s'ha manat, l'edat mitjana ja s'ha acabat. Declaro el senyor marquès de Sentmenat innocent de tots els càrrecs. Gràcies, senyor marquès. I fins aquí l'altre del senyor marquès.